Tinc ganes d'obrir el debat de plats bruts, perquè crec que tothom té moltes coses a dir. No moltes, jo ho tinc molt clar. Bueno, és a favor o en contra de que torni plats bruts? Una mica sí, a favor. No, en contra. Veus, hi ha debat i de seguida en parlarem. I suposo que vols parlar de sitcoms, perquè fa uns dies el col·lapse de TV3 va passar un fet, que és aquest. Quantes vegades us han dit, per què no torneu a fer una cosa junts? Doncs cada dia... Cada dia unes 300 per esmorzar, per... Per dinar, per d'allò, i la segona... I per què no ho feu? Tinc molts arguments per què no continuar plats bruts. Hosti, mesa, David! Ai, que bé! Per fi et trobo, fill meu! Fill meu, que fa més de 20 anys que t'estic buscant, més de 20 anys. Vostè és la Laia Assumpció, no? La mítica personatge de plats bruts. A veure, nena, de místic i personatge, tu, la guapa, què és? Qui és aquesta fresca? A veure, Ricarda, t'haig de dir una cosa. Et perdono i no et foto el cap d'aquí perquè t'has perdut una arracada i jo sé el que és això. No, no he perdut una arracada, és que vaig amb una sola arracada. El Ricard Ostrell, al programa Col·lapse, va recrear el plató de plats bruts. Meravellós, eh? Sí, meravellós. Des de zero, de fet, us diria, perquè avui hem estat investigant, i és que l'han fet tot des de zero, perquè no es conserva res... Ho van llançar tot. ...de la sitcom original. Llavors van fer una entrevista a Joel Joan i van aprofitar per fer aquest moment nostàlgic i tornar a portar també la Mercè Comas, l'actriu, interpretant però el personatge de la Laia Assumpció. Llavors aquí es va obrir l'escletxa aquesta de... Ai, no? Que bé, que plats bruts t'ha tornat d'alguna manera. Hauria de tornar, i ell ja va respondre la pregunta que tothom li feia de... tornarà a plats bruts, quan us torneu a juntar... Però la pregunta no era tant si tornarà a plats bruts, sinó si farien alguna cosa. És a dir, un nou projecte que es pugui assemblar a plats bruts, però que sigui, doncs, això del 2023. Clar, però vols dir que realment la gent voldrà això? La gent, al final, també voldrà plats bruts perquè viuen la nostàlgia i aquest moment els ha agradat molt i volen que torni una mica això, si no, no hagués agradat tant, Pau. Hi hauria el perill aquell de que... pervertir el record, és a dir, com que en tenim un molt bon record, que tornés i no estigués com a l'alçada, no? El nou contingut. Jo crec que és el que passaria, vull dir, ja també van començar a comentar un anunci que fan conjuntament amb el Jordi Sánchez, el Joel Joan i Jordi Sánchez, que això agrada molt i ven molt perquè els tornes a veure junts, però és que estem vivint i a la nostàlgia, però, directament. Potser sí que et compro, és a dir, no tota una temporada... però un sol capítol. No. Per tancar-ho tot. Com Sex and the City, no? Allò que fan una peli ara I Friends també van fer un d'això. Però és diferent, no. El Friends van fer una reunió, un especial, on els actors eren els actors, no feien de personatges, al final, feien algun gag tonto, però no hi havia un altre episodi. Sí que hi ha hagut sèries que han fet noves temporades, i si voleu, al final us explico una, però primer m'agradaria parlar d'aquestes sitcoms, una mica de nostàlgia farem nosaltres ara, perquè realment... A TV3 es va veure una època durada de les sitcoms catalanes, gràcies a Plats Bruts, i després es va enganxar Jetlag. I, clar, per què no es diu d'altres sitcoms que tornin, no? Perquè he anat una mica a rebuscar quines altres sitcoms hi havia, perquè hi va ser un fenomen molt gran i cada setmana teníem una sitcom, una comèdia de situació, que seria això, unes comèdies de 25 minuts, on tot són riures en directe i d'humor. I que és un format que ha desaparegut, per això també reivindica tant. És a dir, si existís un substitut o equivalent, doncs potser ja no hi hauria aquesta falta. Ha desaparegut aquí en català, a nivell espanyol hi ha més sitcoms més allargades, com serien La que se avecina, que sí que són de formats que duren molt més de 25 minuts, duren fins a 2 hores a vegades, i a Amèrica se'n segueixen fent, però no tant d'èxit. Aquí a TV3 va haver un punt que en van deixar de fer. Que t'hi fixaves i tots els bars eren iguals, exacte, no? Tots els pisos eren iguals. És que anem a veure aquestes que no van lluitant. Per exemple, una que quan es va acabar Plats Bruts van intentar estirar una mica l'èxit, no sé si la recordeu, és L'un per l'altre. Hola, Maria! Hola, Toni! Però que no ens havíem de trobar 2:15 al gas? Sí, però em sobra temps i no puc esperar. Mira, no sé què m'ha passat. M'he dutxat, m'he afaitat, m'he pentinat, m'he fet les patilles, he mirat el rellotge i vist que eren 3:15. Total, m'he tornat a dutxar i m'he posat a la bebera. Però, Toni, què et passa? Que si et vols casar amb mi. Au, ja està, ja ho he dit, ja l'he cagat. Us ve a la memòria ara mateix aquesta sitcom? No, a mi no, tio. Del 2003 al 2005. O sigui, hi ha 39 episodis d'aquesta sitcom. Però és en López. És en López, és la... La Mònica Clemcel, exacte. I fins i tot surt la Carbonell, vull dir... No. Sí?
També ha participat l'Anna Maria, de veritat. L'Anna li faran, que no és l'Anna Maria Barbany, eh? M'estic confonent. Jo diria que sí. Home, és que si no, ja era per posar-li Plats Bruts 2. No, però sí que hi havia molts personatges que havien sortit. Hi havia una part del repartiment que era el mateix de Plats Bruts, no tot, i jo la recordo no tant per el moment en què es va emetre, sinó perquè després els estius, allò que va fer TV3 també durant unes temporades, que recuperava, doncs, això, sèries que havia emès, i va ser, em sembla, una de les sèries de les tardes d'estiu d'un any de TV3. I de fet és això que, clar, són els mateixos actors fent de personatges diferents, perquè, per exemple, diguéssim que el López i l'Emma eren parella estable i tenien aquesta relació que s'acabaven de casar en el primer capítol, i és com, ostres, però estan Jordi intentant Sánchez, aprofitar l'èxit. El seu personatge no és que fos molt diferent, molt diferenciat no, del López, devia costar, llavors. Els seus pares tenien un sex shop i jo diria que un dels pares era un dels personatges també que havia sortit a Plats Bruts. Clar, això cal que també hi hagi un altre format, un altre revival d'aquests i es torni a fer? Potser no cal, no? Ara, hi ha altres sitcoms que sí que van tenir, que segurament recordareu molt més, i és aquesta que vam viure una descentralització per part de TV3 de l'hora de fer sèries, que és aquesta. No m'ho puc creure! L'estrella! Més estrella de totes les estrelles que brillen al firmament mediàtic està aquí. Veig que encara no t'has tret la sabata de la boca. M'encanta, Carti. Ets el millor, tio. Si em tornes a dir, Carti, les parets d'aquesta tele quedaran estucades amb els esquitxics dels teus ulls. Quina és, Roger? Home, lo Cartanyà, per favor. Aquesta sí que l'has recordat, sí. I això també, 2 temporades, també 39 episodis. Només 2 temporades? Sí, les podeu recuperar totes al TV3 de la Carta, que això és el bo de TV3 de la Carta. La part dolenta són els anuncis que sempre t'acabes menjant. S'ha de pagar el contingut, és veritat, ja ho saps. I és això, lo Cartanyà, protagonitzat per Xavier Bertran, que està passat una sitcom que passa a Lleida i el presentador i és presentador del temps i al final tot aquest joc amb aquest barceloní, no?, que interpretava Cesc Casanovas. I abans que parlàvem dels accents, justament aquí també fins i tot es ridiculitzava un punt, el tema de l'accent de Ponent. No, jo crec que vam entrevistar el Xavier i ell deia que el que ridiculitzava era l'accent de Barcelona, que és aquest més paròdic que fa. El de Ponent són actors... Era una guerra d'accents, això no hi ha cap dubte. Això també és veritat, però tampoc cal, per exemple, un revival, un remake, un tornem a fer lo Cartanyà a 2000... O sí, t'agradaria? Jo aquest, potser te'l compromès que Plats Bruts, eh? Saps quin nom compraràs? A aquesta sitcom. Mira com m'he de veure per culpa de ta mare. Un pare és un pare. Quins nervis, això de ser un fugitiu. Com estàs, fill meu? Un fill sempre és un fill. Castigat sense guitarra per haver contestat malament al teu pare. La família és la família. Oh, el meu fill ha transvestit, no, eh? Això sí que no, eh? Pera i pera, pare i fill condemnats a entendre's. 13 anys i un dia. Bé, quins riures, eh? Al final, amb Pera i Pera. No recordava gent d'aquesta sèrie. No, la recordo. És que crec que no la vaig veure. Tu sí, Pau. Jo recordo el primer capítol, no sé de quin any, mira, 2008, ara veig que està apuntat al guió, doncs veure el primer capítol i pensar ai, i el segon dir no penso mirar res més. Doncs la gent ho va veure perquè 2 temporades va durar això també. Però i molts episodis. Llavors es va desinflar bastant. Sí? El fenomen, sí. Bé, el que es va desinflar més va ser l'última sitcom que podem i que coneixem de TV3, que es va fer el 2011 i es diu 2 dones divines. Aviam. Filoca. Lo siento mucho, mira, he acabado el programa y me ha dado una pena y he venido corriendo. Ya está, ya está. Muchas felicidades. Gracias. ¿Es la chica de servicio? Sí. ¿Y de dónde es? De Filipinas. Ah, con razón no la entendía. Como si todos habláramos filipino. Me decían, sina quina seva quina. No sé qué decir. Mira, me da una pena la gente que viene de fuera a trabajar y no se esfuerza en aprender la lengua del país. Mimi, a mí me parece fatal. Ho ha salvat una mica aquest acudit al final perquè és molt autoparòdic de la Verónica Forqué i la Rosa Maria Sardà, que vam protagonitzar aquesta sitcom
el 2011, que només van fer 12 episodis, i jo sé per què, perquè és molt fluixa. Realment, jo la vaig estar mirant quan era petit i m'agradava perquè era una mica de record de sèrie, però ja ni tothom l'ha oblidat. Jo no, és que em sap greu, audiència, perquè us he ara mateix fet recordar dues dones divines, a qui l'hagi recordat, però és una tortura. Jo aquesta sí que no la vaig veure, però sí que recordo les promocions, més que tot pel fet que Rosa Maria Sardà tornés a TV3. Clar, i al final, qui més recorda o quin retorn més esperat hi ha hagut de totes aquestes sitcoms que hem vist, perquè només hi ha hagut un retorn, eh? La resta no han tornat. Mm-hmm. Ni Plats Bruts, ho recordo, eh? Sí, sí, ho sé. Però sí que ha tornat aquesta sitcom clàssica. Som les petites, les més bones veïnes que poguessis a una escala trobar. Sempre dispostes a donar-te respostes, a deixar-te alguna cosa... El 1992 es van fer només 13 episodis de Les Tresines. Que crec que en la memòria col·lectiva de tots gairebé firmaríem que hi van haver dues o tres temporades de Les Tresines. Completament. L'altre dia en parlava amb la meva àvia perquè m'ha encarregat. Diu, és que no ho sé trobar, dic, estan penjades el 3 a la carta. Sí. I llavors vaig pensar, bueno, clar. I crec que YouTube també les pot trobar, eh? D'ordinador i això, i jo m'he compromès a fer-li un DVD ara, que li haig de portar aquest cap de setmana o el que ve, amb tots els capítols. I per això vull dir que estic al dia, perquè els estic recopilant. I els mires de pas. No, en tinc temps de mirar-me'ls tots. I vaig flipar que hi hagués només una temporada. Pensava, clar, on està l'altra? No hi és, només una. Però va petar d'audiència o no? Ho va petar moltíssim i, de fet, és això. És la sèrie que ha tornat perquè Catalunya Ràdio aquesta temporada ha decidit fer el podcast de Les Tresines Pim Pam Pum, que són 8 episodis del podcast de 40 minutets i només amb àudio. I és com una manera de tornar a sentir els personatges amb històries noves que no teníem fins ara. I és també una sèrie que ha tingut una segona vida al marge del podcast de Catalunya Ràdio, a Twitter, sobretot, on es recuperen fragments i que diria que ens han generat aquesta falsa sensació que es van fer molts més capítols dels que realment hi va haver, perquè, clar, hi ha molt material sempre que passa algun esdeveniment a Catalunya, doncs llavors amb el fragment de Les Tresines de com ho viurien elles. Val, ho deixarem aquí, no us vull posar cap exemple més, però el que sí que vull deixar clar és que coses així sí, és a dir, ampliar una mica l'univers sense que torni a ser un format de televisió, molt bé, però ara Plats Bruts, nous episodis, tot això no cal realment. Vull dir que ja estem bé i que fins aquí. No, més Plats Bruts. És la teva opinió, aquesta? No, sí, però no, també però jo sí, crec sí, que vindríeu a la meva corrent. No, tornem a obrir el debat. Que vagi molt bé, Marc Andreu, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Pau Espark, bona nit. Que vagi bé, bona nit. Demà hi tornem, a partir de les 11, a Catalunya Ràdio.